Oriol... Oriol, carallot! Què, què passa? Què faig jo aquí? Això dic jo. Què fas al meu llit? Ostres, imagino que el sopar d'ahir no va acabar com esperàvem. Segur que va ser el vi. El vi? Ui, sí. Com no pagaves tu, et vas posar a demanar marisc i vi com si no hi hagués un demà. Una ampolla, i una altra, i una altra... No fotis. Ostres, ja vaig recordant una mica. Potser vam cantar al restaurant? Fins i tot ens van fer fora del restaurant. Buah, quina vergonya. I mira que vaig de sovint a aquest restaurant, Ara em tocarà buscar un altre, perquè jo aquest no torno més, Home, això per descomptat, sobretot després d'haver-te caigut de damunt de la taula. Sí que la vam liar. Jo ara tinc una ressaca de cavall, El que no acabo de recordar és com collons vam arribar a casa. Doncs, si et dic la veritat, jo tampoc me'n recordo, Per cert, pots deixar de tocar-me el cul, sisplau? Però si jo no t'estic tocant res. Bon dia, nois. Vaya nit que vam passar i... Ostres...